Hola, què tal? Soc en Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec. Ara mateix estic a Uppsala i aprofitant una estona per sopar entre les sessions del Kommunfullmäktige, que és la reunió del ple de l'Ajuntament, aprofito per gravar aquest capítol del podcast i com que estic a Uppsala, que és una ciutat tan especial, et parlaré avui del Valborg. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Uppsala està situada a uns 70 quilòmetres al nord d'Estocolm i és una ciutat amb molta història. És coneguda per tenir la universitat més antiga de Suècia, la Universitat d'Uppsala, fundada l'any 1477, i també perquè és la seu de l'Església de Suècia, amb la seva impressionant catedral, la Domkirken, que és la més gran de tota Escandinàvia. A dins hi ha enterrades figures molt importants com Carl von Linné, que també és conegut com Carl Linnaeus, que va ser un botànic, metge i zoòleg reconegut mundialment per crear el sistema modern de classificació dels éssers vius. Aquest sistema que encara fem servir avui en dia quan parlem d'espècies com ara l'Homo sapiens. I parlant d'Uppsala, no podia deixar de pensar que aquí es viu un dels Valborg més espectaculars de tot el país. El 30 d'abril, la ciutat es transforma. Estudiants i visitants omplen els parcs, es fan pícnics enormes, hi ha concerts, festes i fins i tot una cursa de barquetes pel diu Fyrisån, on la gent construeix embarcacions estrambòtiques per llançar-se a l'aigua freda, i ben freda que està. Tot plegat per celebrar que la primavera, encara que sovint una mica freda, finalment ha arribat. El Valborg té orígens antics. Inicialment era una celebració pagana per espantar els mals esperits amb grans fogueres, però també té un vessant religiós. El nom prové de Santa Walpurgis, una abadessa anglesa que va ser canonitzada en aquestes dates. Avui el que queda és sobretot una gran festa social on tothom surt a compartir el foc, la música i les ganes de deixar enrere l'hivern. I l'endemà és el 1 de maig, que és festa nacional a Suècia, així que molts aprofiten la nit per fer-la ben llarga i començar la primavera amb un peu dret o torçat. I fins aquí l'episodi d'avui de Fent el Suec. Jo seguiré sopant i preparant-me per continuar gravant la sessió de l'Ajuntament. Ens escoltem al proper episodi. Cuida't molt i fins aviat.